Analitzem la primera roda de Fotiscat Sicaris de la temporada 2024-2025. Benvinguts i benvingudes al meu canal de YouTube. Soc Jan Torrent i avui toca parlar de la roda de premsa de Fotiscat Sicaris, entrenador del primer equip del bàsquet Girona, explicant com ha sigut l'estiu. Donaré la meva opinió, nous mètodes de treball que he explicat que té el club en aquest primer equip, el nou capità, qui pot ser el segon, el cas James Nagy i els objectius de l'equip. I jo us donaré els que crec que han de ser els objectius reals de l'equip aquesta tercera temporada. Abans de començar, però, us recordo que us podeu subscriure al canal, que m'ajuda molt a créixer en aquest projecte de periodisme esportiu enfocat prioritàriament en el bàsquet Girona, però també en el bàsquet ACB i europeu, que anirem fent més endavant a poc. Podeu donar m'agrada, que ajuda, que YouTube recomana molt més els vídeos que donen, en els quals hi ha més m'agrades, i també, sobretot, molt important, que m'agradaria molt crear una comunitat que debat en els comentaris dels vídeos. Per tant, deixeu la vostra opinió amb el que sigui, ja sigui què penseu del cas de James Nagy, els objectius de l'equip, què us agrada, quin fitxatge us agrada més, el que sigui, jo estaré atent per contestar-vos i donar-vos la meva opinió o dir-vos o donar-vos la raó o treure-us-la, si puc. Dit això, comencem. Hacer un equipo, no quiero decir de mi gusto, pero de que necesitaba para mejorar de la temporada pasada, ¿no? Para hacer un mejor equipo, digamos, más profundo. Y hemos hecho un trabajo, creo, muy bueno. No era nada fácil porque había dos cosas pendientes, una de Sergi Martínez y la otra de Juan y Marcos, con los tiempos, pero yo creo que lo hemos gestionado bien, los tiempos sobre todo, y los fichajes, los 6 fichajes que hemos hecho para completar la plantilla. Crec que en aquest primer vídeo queda molt clar que l'equip està fet al gust de Fotiscat Sicaris. Diu que no vol dir-ho al seu gust, però crec que sí que està fet així, està fet al seu estil, sobretot. Jugadors forts físicament, diversos generadors i pivots. Jo crec que aquí destaca més això, que els pivots destaquen per funcions defensives i en atac que no tindran un gran rol ofensiu, més ben dit generant els seus propis tirs, sinó que seran sobretot de moltes situacions de bloqueig directe o jugant sense pilota. Per mi, sobretot, o sigui, 100% el jugador que marca el seu estil és Naik Savandé, jugador amb moltes possibilitats en apartats defensius, sobretot crec que serà el jugador que s'utilitzarà més, si les coses van bé, per parar el generador rival. I crec que també va una mica per aquí el tema de que aquest serà un equip defensiu. Jo crec que estarà molt ben construït defensivament, o aquest és segurament un dels pilars que vol construir Fotiscat Sicaris. Després també parla dels temps amb Juan i Marcos i Sergi Martínez. Crec que no hi ha volta a fulla, el bàsquet Girona ho ha fet molt i molt bé. No era gens fàcil fitxar aquests dos jugadors, primer perquè venien de fer una gran temporada a l'ACB, Juan i Marcos demostrant que pot jugar en aquesta competició. Ha tingut lesions, sí, però també ha tingut mala sort de cops que li trenquen el nas, que si el canell... Bueno, jo crec que hi ha lesions que van ser més mala sort que no problemes físics seus, de que no estigui al nivell de competició, que crec que durant l'any hi va arribar, però quan va començar la temporada no estava preparat per ser jugador ACB. I Sergi Martínez, que s'ha destapat com un jugador que més o menys ja sabíem que era, però que a mi personalment em va sorprendre a diversos partits en què va demostrar que podia tenir consistència ofensiva des de la llarga distància. No crec que pugui millorar en tema rapidesa de tir, per exemple, però sí tenir més confiança, que això al final és el que et fa ficar més o ficar menys. I primordial, un altre pilar, que era continuar amb aquests jugadors, per construir, per seguir amb aquest projecte de bàsquet Girona, que crec que són dos jugadors que seran pilars, seran vitalíssims per Fotiscat Sicaris i el bàsquet Girona. Muy buenas sensaciones otra vez, empezando ayer
un grupo joven, pero con mucha margen de mejora, y eso que nos intriga mucho y eso queríamos hacer, lo hemos hecho adrede, no ha sucedido, como se dice, por accidente, ¿sabes? Queríamos traer gente joven que podemos crecer todos juntos durante la temporada, no? Créixer junts durant la temporada. Jo crec que aquí ha parlat clar i català. Crec que és la primera temporada que podem dir que el projecte del Bàsquet Girona a l'ACB és una realitat. Significa que el club s'està assentant en la millor competició d'Europa, que no és cosa senzilla, òbviament, i està construint una identitat de club. Amb això vull dir que estan intentant tenir clar com funciona aquest club en el primer equip, en què destaquen, i volen destacar en el desenvolupament de jugadors. La plantilla té una mitjana de 25 anys, pràcticament. Crec que és algo a tenir en compte i molt notori per veure que realment volen ser jugadors, volen jugadors per fer-los créixer i millorar juntament amb el club. Y al final tienes 2 días de viaje, no vamos a entrenar nada ahí, normal, como entonces, como no quiero que se rompe, pero que te pares para una semana, hace 5 o 6 días, no es nada habitual y yo no puedo contestar directamente lo que me has preguntado porque yo quiero vivirlo, no es nada fácil, por supuesto. Una cosa nos va a servir, que vamos a estar juntos 5 días como equipo. Volviendo de China tenemos la Liga Catalana, tenemos un amistoso aquí contra el Ulm el día 8, digamos en 2 días llegando de China, luego la Liga Catalana el día 11, día 13, y luego tengo 2 semanas con un partido para preparar. Entonces cualquier, no quiero decir fallo, pero cualquier cosa que podemos enfrentar, algo que no teníamos previsto, espero y creo y deseo que lo podemos arreglar esas 2 semanas con un partido antes de jugar contra el Málaga la primera jornada. Bé, aquesta gira xinesa jo tinc moltes ganes de veure com va i l'evolució de la química de l'equip després de tornar de Xina. Seran 2 partits, el primer contra Hangzhou el dia 31 d'agost i el segon contra el Barça el 2 de setembre. Parla de possibles problemes per arribar en el primer partit de Lliga, que és contra l'Unicaja. L'últim partit amistós serà contra el Lleida una setmana abans, i també parla de que quan tornen de Xina pràcticament ja tenen Lliga Catalana, competició, tal, i que ho tenen bastant organitzat perquè tenir 2 setmanes en el que intentar solucionar tàcticament alguna possible lesió o alguna possible absència. Veurem. Crec que el millor d'aquesta gira és el que diu Fotis Katsikaris, que són els 5 dies que passaran junts. Per mi crec que això, conèixer-te fora de la pista amb els teus companys és vital en qualsevol esport d'equip. Aprovechar nuestros pivotes, nuestros grandes que va a trabajar todo el año, porque este año vamos a hacer una cosa, porque nos da el calendario, porque jugamos un partido a la semana, y vamos a invertir mucho en este trabajo de grupos, ¿no? Como Miki Fuentes va a estar con los exteriores, Alex Formento con los aleros y Daryl con los grandes. Entonces ahí aprovecharemos mucho el trabajo individual, digamos, de tecnificación y todo, y parte del partido, y yo creo que eso es un, ¿cómo puedo decir? Es un plan, una filosofía de trabajo que nos va a dar mucho con el grupo que tenemos, ¿no? Primer parla de Daryl Middleton i el seu rol. La feina de Daryl jo crec que es veurà en el transcurs de la temporada, que a poc, entenent la mentalitat del patir i continuar entrenant, sobretot aquesta mentalitat guanyadora que ha tingut aquest jugador de bàsquet, que ha sigut professional fins fa ben poc, per aquell que dius, que podeu mirar a internet, Daryl Middleton ha sigut una llegenda del bàsquet. Molt interessant el que parlen dels nous mètodes de treball per posicions, amb la que Miki Fuentes estarà amb els bases, Alex Formento amb els exteriors, amb els alers, per dir-ho així, i Daryl Middleton amb els interiors. Grups petits de tecnificació en les seves posicions per millorar a poc tècnicament i tàcticament. Això és nou perquè bàsicament no ho havien explicat, que ho feien fins ara, però bé, s'ha fet des de fa molt de temps això, però crec que és
és un mètode de treball que va de la mà de ser aquest club que vol desenvolupar joves, no? Així que, perfecte. No, bueno, en Asia no va a viajar, se va a quedar aquí con Daryl, con el preparador físico y el recuperador, porque no queremos prisas con él, queremos un Nagy 100%, entonces ya poco a poco. Parlem de James Nagy, el jugador nigerià cedit pel Barça, s'ha de recuperar de la lesió a l'esquena i és normal que no vulguin forçar-lo de bones a primeres. Crec que tampoc és necessari. Tens 13 fitxes, has cobert bé les posicions interiors i bé, veurem com torna. Jo espero que quan torni bé físicament, que no hi hagi cap recaiguda, que de veritat no tinguin pas cap pressa amb el jugador. Tampoc el Barça crec que faciliti, no? Que tinguin presses, per tant, tornarà quan hagi de tornar. Per mi serà una gran incògnita el seu rendiment, o sigui, crec que és la incògnita de la temporada, perquè si James Nagy aconsegueix rendir segons el que s'espera d'ell, el bàsquet Girona té un sostre molt més alt. Jo, personalment, no espero números, no espero partits en què demostri que físicament és una bèstia que és superior a tots els pivots rivals. No vull un 20-10 per dir-ho així, sinó vull que sigui un jugador que tingui impacte real en la pista, que condicioni llançaments, que sigui capaç d'aguantar els 1-1 amb els interiors i amb els petits, perquè l'hem vist amb el Barça aguantar el canvi en el bloqueig directe, que sàpiga quan ha de saltar realment a l'ajuda, que en atac entengui el seu rol i no vulgui provar coses que no estan dins del seu abast. Jo vull veure aquest James Nagy centrat, sent el jugador que ha de ser, i que si de veritat té impacte en la pista, primer, el bàsquet Girona serà un millor equip, segon, els seus números arribaran, perquè és algo que va a favor de corrent, i 3, James Nagy veurà que pot ser un jugador professional i segurament d'NBA, que és el somni del jove jugador del Barça. Sergi va a ser el capitán del equipo, estamos pensando también, junto con Sergi, otra persona también, otro jugador. Doncs sí, crec que era algo que demanava tot l'aficionat, que Sergi Martínez fos el nou capità del bàsquet Girona. Bueno, és normal, crec que és el jugador que té més caràcter fora de la pista i ha demostrat que no té por a parlar i a dir les coses com són fora de la pista. El segon capità, jo voto per Juani Marcos. No em digueu per què, però crec que pot ser un director dins de la pista i fora de la pista i donar-li un cop de mà a en Sergi Martínez. I si no, en Jaume Sorolla crec que per antiguitat i que, bueno, entén com funciona el club i pot ajudar en Sergi si hi ha algun problema que solucionar. Tenemos que enfocar nuestro trabajo, que seamos competitivos entre nosotros. Tenemos una plantilla este año sin ninguna excusa de hacer un entreno incluso más fuerte que un partido. Y eso me encanta a mí. O sea, en cada posición tenemos jugadores que pueden competir, y si compiten y tenemos esa intensidad, el esfuerzo, la actitud, entonces llegamos a nuestros partidos y podemos... Mi objectiu otra vez, algo que puedo controlar otra vez. Competir entre nosaltres, crec que és molt important. Hi ha una dita molt popular que és que se juga com s'entrena, i crec que si Fotis Katsikaris aconsegueix que s'entreni molt i molt fort, més que un partit, com ha dit ell mateix a la roda de premsa, l'equip anirà molt i molt bé. Crec que Fotis està deixant el llistó molt amunt. Crec que ha deixat clar que la plantilla és al seu gust i que tots els jugadors estan preparats per competir des del primer minut si tenen la mentalitat adequada. Que si haces tu trabajo y si que haces un grupo así duro, competitivo, ganador, y otra vez la gente se confunde a veces cuando dices ganador es que ganas todos los partidos. No, ganador es la mentalidad que tengo. Luego puedes perder, por supuesto. Ahí viene de no podemos controlar un resultado, ¿no? Entonces, sí te van a llegar. Entonces ganas un partido que no espera la gente o no esperamos ni nosotros. Entonces el día siguiente tienes que seguir en el trabajo. Crec que Fotis el que vol explicar o introduir és que els jugadors han de tenir una mentalitat guanyadora i que no entenguin, que no es basin en que guanyar cada partit és tenir mentalitat guanyadora. No, mentalitat guanyadora és entreno cada dia al 100%,
en el vídeo estic concentrat al 100% en els estiraments, en el meu descans, en la meva alimentació, amb tot estic concentrat i ficat en el 100%. Llavors, que el partit perdem, val, anem a veure per què hem perdut, què hem fet malament, què havíem de fer millor i a partir d'aquí continuar treballant. Jo crec que un equip que és capaç de tallar les ratxes negatives d'un partit, dos partits, perdent ràpidament, és un equip amb mentalitat guanyadora, perquè no deixa que els pensaments negatius, que els minvin la confiança, jo crec que això és tenir mentalitat guanyadora, que un equip sàpiga retallar de forma ràpida i contundent a les ratxes negatives i tornin a la senda de la victòria. Jo crec que això és molt important i és el que està intentant explicar Fotis Katsikaris. Que no, y si podéis ver, bueno, está claro que hemos hecho una plantilla que igual podía jugar en Europa, muy completa. Y voy a tener unos dolores de cabeza también, porque, quiero decir, y no es un equipo que los 12, los 13 que tenemos pueden jugar todos, por eso no voy a tener un equipo titular o titulares en mi cabeza, digamos, que son imprescindibles, todos pueden estar, si tenemos esa mentalidad que decía antes. Torna al tema d'Europa, segurament seria una plantilla d'Europa, com diu Fotis Katsikaris, i si anem a mirar una mica els jugadors que han arribat o els que ja teníem aquí, el Hami Durkheim ve de jugar a l'Eurocup, Naik Samandé va jugar a la FIBA Eurocup, Guillem Ferrando ha tastat Eurolliga, Sergi Martínez i James Nashi igual. Sí, segurament tindríem jugadors o un bloc de jugadors que seria capaç de competir tranquil·lament a Europa, però veiem si amb aquest pes estaríem preparats per fer-ho a Europa i a la Lliga Endesa al mateix temps, saps? No, és molt diferent tenir 15 minuts a l'ACB i 5 a l'Eurolliga que tenir-ne 20 i 20 a cada competició. Però bé, crec que s'ha de tenir els peus al terra i que si no s'hi va anar a la temporada passada per mèrits de despatxos, per haver demanat una invitació, ja arribarà l'any, si no és aquest serà el següent o si no l'altre, de que el bàsquet Girona arribi a Europa. Arribat fins aquí, us vull donar la meva opinió. Crec que Fotis Katsikaris té les peces que volia, té els jugadors necessaris per fer un equip a l'estil Fotis Katsikaris, se li ha donat tot de cares, han sigut fitxatges potents de rendit ja i també joves promeses i crec que no hi ha excusa ara mateix, a 18 d'agost, perquè les coses no funcionin bé. Quan dic això, dic quedar a la 11a posició, per exemple, en la 10a posició. Per mi la permanència continua sent l'objectiu vital, primordial, el més gran a assolir. Anem a les 12 victòries, que sol ser on hi ha la diferència entre els equips que es queden a l'ACB i els que baixen, i després ja es veurà. El premi més gran jo crec que seria jugar als play-off, perquè això vol dir que durant tota la temporada han tingut aquesta mentalitat que han intentat inculcar, han estat treballant bé en aquestes sessions individualitzades i l'equip ha sigut un equip durant 9 mesos de temporada. I què vol dir jugar play-off? Doncs vol dir jugar a Europa la temporada vinent. Per tant, aquest seria el premi més gran que pot tenir el bàsquet Girona en aquesta tercera temporada. Tinc ganes de veure molts jugadors, tinc ganes de veure la idea de Fotis Katsikaris, que jo crec que us dic que serà un equip que basarà el seu joc en la defensa i després sí que intentarà córrer, però no veurem un bàsquet Girona superràpid, com vam veure l'any passat amb Salvacamps les primeres jornades. Us repeteixo el discurs d'abans, espero que us subscriviu al canal, que m'ajuda molt a créixer en aquest projecte, que doneu en el botó de m'agrada perquè YouTube recomani el vídeo a més persones i que deixeu la vostra opinió en els comentaris del tema que sigui. Ens veiem en el següent vídeo, que vagi molt bé.